Bon dia a tothom, autoritats que no hi són, possibles futures autoritats que sí que hi són, amics, amigues, ponents, benvinguts a Sort pels que ja sou del municipi. Doncs no cal que us digui res, pel que no ho sou, estigueu com a casa vostra. Dit això, gràcies a la Fundació Catalana de l'Esport i, evidentment, amb el seu representant, Pere, moltíssimes gràcies per haver comptat amb la Vila de Sort per fer un acte com aquest i també per comptar, que a vegades és molt important, amb aquesta descentralització a l'hora de fer actes de reconeixement com aquest, perquè és important no focalitzar-ho sempre ni a baix a la gran metròpoli ni tampoc a algunes de les grans capitals que té el territori. Dit això, suposo que tots coincidirem, jo seré molt breu perquè tampoc no heu vingut a escoltar-me a mi, alguns voldria pensar que no heu vingut obligats, heu vingut per voluntat tots pròpia i fet aquesta petita broma, tots coincidirem que l'esport és un eix de socialització i tots coincidirem que això és aquí i arreu. És a dir, no tan sols a casa nostra, sinó que podríem parlar que arreu del territori l'esport és un eix de socialització. Ara bé, a casa nostra és, podríem dir, una de les columnes vertebrals de la socialització. I per tant, actes com aquests d'avui o reconeixements com el d'avui fan i denoten que l'esport és un dels pals de paller a casa nostra i ho és per diverses coses. Des de ben petits, la nostra vinculació amb l'esport, els que estem aquí i persones que heu vingut de fora, és molt pròxima i és el que fa que ens interrelacionem amb els nostres companys. Exemple d'això tindríem una persona aquí, que és la Jos. Des de ben petita, l'esport ha sigut la columna vertebral i el que ha vertebrat gran part de la seva vida. Després ella potser en parlarà o no en parlarà, però és una persona que des de ben petita l'esport ha vertebrat la seva vida. Laboralment, a casa nostra no us he d'explicar laboralment el que significa l'esport. Per molts de nosaltres, i alguns dels que esteu aquí, que potser sereu futurs guies o estareu vinculats d'una manera o altra al món de l'esport, o aquí tenim dos empresaris vinculats al món de l'esport, laboralment l'esport també és un eix que el dia a dia guia tots els nostres passos. Jo vaig ser treballador d'una de les persones que està aquí, sempre em diu que vaig ser dels seus millors treballadors, no, però bé, però el Lluís i jo ens vam conèixer des d'una realitat i ara el Lluís i jo, passat el temps, per moltes altres realitats, som dos amics. No només això, arrelament. Tenim aquí una persona que és l'exemple d'arrelament de lluny, la Just també ho podria ser, però també l'esport a casa nostra significa una font d'arrelament directe. El Xesco, una persona que va venir d'Itàlia, vinculada des de sempre al món de l'esport, i l'esport l'ha acabat portant aquí, arrelat, ha tingut dos petits gamberros, i aquí està, amb la seva família, a casa nostra, i segueix vinculat a través de l'Associació Esportiva Pallars a l'esport i s'ha quedat aquí, al nostre Pirineu. L'associacionisme, un dels eixos claus. Tenim el Quico, i perdoneu-me que només cito el Quico perquè ara he de parlar de la Matxicots i no dic, evidentment, les altres dues figures, però la Matxicots, una carrera que per aquelles persones que porteu aquí molts anys ja la coneixereu, per aquells que no la conegueu, de ben segur que la coneixereu, però què hem de dir de la Matxicots? La Matxicots transcendeix i supera qualsevol frontera pel que fa a l'esport, perquè la Matxicots, i això el Quico en podrà parlar millor, passa d'una carrera, d'un ultra trail, a la germanor d'una comunitat i d'un poble. La Matxicots jo sempre la poso d'exemple i m'agrada parlar-ne, inclús en converses privades o en converses públiques, del que arriba a significar la comunitat que genera i com un poble s'aixeca per una cursa i transcendeix tot això al món de l'esport i va molt més enllà. Dit això, l'esport no tan sols és això, l'esport és font de salut, font d'hàbits saludables, això el meu exjefe ho pot cerciorar, vull dir, sempre durant tot l'estiu, en comptes d'anar a festes majors, nosaltres a les 8 del matí estàvem desperts, impecables, amb la corbata posada i disposats a fer els viatges que pertocaven. Bromes a part, l'esport el que sí que és, i ara ja aniré acabant, i aquí ho és molt, és un dels grans motors econòmics del nostre territori. Agradi o no,
i podríem tenir un debat en profunditat que no és el dia que ens pertoca. El producte interior brut de casa nostra està en gran part fonamentat amb el turisme i no cal ser un excel·lent radiògraf per veure que el turisme de casa nostra en gran part té una estreta vinculació amb l'esport. Per tant, inclús podem parlar que l'esport és un dels grans motors econòmics, o podríem dir el gran motor econòmic de casa nostra. És a dir, no només és un eix de socialització, sinó que és un dels grans eixos econòmics de manera directa i de manera indirecta, superant inclús el que havia sigut el gran motor econòmic, que era el sector primari, amb la ramaderia, etc etc. I ja per acabar així, l'esport sempre tracta d'estar desvinculat de la política. Jo, i això és una opinió meva personal, penso que l'esport, igual que totes les nostres accions del dia a dia, estan vinculades a la política, agradi o no. És a dir, aquella vella frase de jo passo de la política, a mi la política no va amb mi, és mentida, perquè qualsevol acció, des del participar d'una associació o des de fer qualsevol acte al dia a dia, d'una manera o d'una altra estem incidint políticament. I mostra d'això és que tots, suposo hi ha una imatge icònica que alguns coneixereu, que és els Jocs Olímpics del 1968 i van haver dos esportistes afroamericans que van fer un acte. És una imatge que s'ha convertit en una imatge icònica. Són dues persones racialitzades, evidentment, que surten a un pòdium aixecant un puny i significant-se clarament a favor de tota la lluita que el moviment negre estava tenint al continent americà, tant a través dels Panteres Negres i de tota aquesta gent. Què us vull dir amb això? Històricament l'esport, i poso aquest exemple, però n'hi ha molts d'altres, ha estat vinculat també a la política i ha servit per generar canvis socials o, si més no, per remoure consciències. I penso que avui en dia, i ara entendreu per què m'han anat als Jocs Olímpics del 68 i per què he parlat de com un col·lectiu es va significar per la comunitat negra i va, en certa manera, remoure i commoure moltes consciències i van generar petits canvis alhora. Dic això perquè avui en dia penso que l'esport ha de tenir un paper molt important amb la crisi que estem patint i amb la crisi que s'esdevé, que és l'emergència climàtica. L'esport ha estat sempre vinculat al món de la natura i a casa nostra ho sabem més que ningú, perquè nosaltres, més que esport indoor, nosaltres practiquem gran part d'esports que estan practicats al medi natural. I l'esport avui en dia té un paper clau per generar, remoure consciència i per ser els primers activistes en defensa del medi ambient, els primers activistes per generar o per lluitar contra l'emergència climàtica amb la que ens estem trobant. Hi ha molts exemples de que associacions esportives, com pot ser la EP Pallars, generen recollides d'un dia per remoure, per fer pedagogia, etc. Però no tan sols això. Nosaltres, els esportistes, jo encara m'hi considero, hem de ser els primers que hem de treure bandera del respecte pel medi ambient i per tot el que succeeix al nostre entorn, perquè nosaltres, i d'això en parla també l'agenda Pirineu 2030, tenim el gran poliesportiu que no tenen arreu, que no tenen a d'altres indrets, que és un poliesportiu a cel obert. I el nostre poliesportiu l'hem de mimar, l'hem de cuidar, i aquells que no ho sàpiguen fer els hem d'ensenyar per què ho han de fer i per què el cuidar i mimar el nostre poliesportiu implicarà també millores amb la vida de les futures generacions. I amb això, i després d'aquest gran rotllo, perquè m'havien dit sigues breu però és una cosa que no sé fer, agraït de nou, perquè és important que hi hagi reconeixements com els d'avui i que el Pirineu es tingui en compte i estigui vinculat a l'esport per avui, per ara, per sempre y para todo lo que sé d'esto. Así que, señores, doy pas a la Lourdes Rabellat, que és així. Perdó. La delegada d'Esports de l'Alt Pirineu i l'Aran, i tot teu, Lourdes. Molt bé. Aquest funciona? Bueno, bé, molt bon dia a tots i totes. Moltes gràcies d'haver-nos convidat en nom de la Secretaria General d'Esports i Activitat Física.
Doncs bé, fa uns mesos, quan vam conèixer per part de la Fundació Catalana de l'Esport l'interès de la comissió de l'AFES a voler fer aquesta visita al territori, vam voler acompanyar-los en aquesta trobada i sincerament ho vam fer amb seguretat i orgull que érem uns bons candidats a aquest distintiu. Perquè el Pirineu català podia ser aquesta comunitat europea de l'esport 2023 que avui ens trobem aquí per presentar-ho. No hi havia dubtes i tenim aquest potencial, que el Baldo molt bé ens ha fet aquests quatre trets. Perquè tots i totes les que ens trobem avui aquí sabem perfectament que si hem reunit aquestes condicions necessàries no ha sigut per la feina de fa 2 dies, sinó de molts anys, de moltes entitats i sobretot de moltes persones que hi han cregut i han apostat per fer del Pirineu i la seva riquesa geogràfica un pou de possibilitats. Justament ara que ens trobem amb la celebració dels centenaris de molts clubs i federacions esportives de Catalunya, això ja ens situa en què fa més d'1 segle érem un país que volia estructurar i ordenar la pràctica esportiva. Un país on buscava a través de l'esport una realització, un progrés, un creixement en valors i oportunitats i potencialitat que han arribat fins als nostres dies. Aquests visionaris de fa més de 100 anys ja van veure que el territori era un punt clau i que el Pirineu català tenia un gran ventall de possibilitats, i ja fos a través dels centres excursionistes, dels propis habitants, de l'arribada dels turistes, de les primeres estacions d'esquí, de l'aprofitament del riu per les diferents pràctiques d'esports d'aventura, rutes amb BTT i un llarg etcètera, ens han portat a un desenvolupament on podem afirmar que l'esport és una gran eina de dinamització d'una zona amb aquest terreny tan ampli i amb aquesta àmplia diversitat natural. Des de la Generalitat també s'ha fet una clara aposta per fer de l'activitat física i de l'esport un puntal de país. Ho hem pogut viure en els darrers mesos en voler donar visibilitat a l'esport femení, amb l'augment en ajuts econòmics per clubs, federacions i gestors d'instal·lacions esportives, celebrant proves com els mundials del paraesquí o d'esquí de muntanya en aquest mateix hivern, donant suport als Consells Esportius de Catalunya per poder impulsar programes com el Pla Català d'Esport Escolar i, en el cas del Pirineu, amb el programa de l'Esport Blanc, per apropar els escolars de les comarques pirinenques a la pràctica d'esports d'hivern, gràcies al treball conjunt amb el Departament d'Educació, Federació Catalana d'Esports d'Hivern, Consells Esportius i Consells Comarcals. També fa pocs dies hem pogut celebrar el Dia Mundial de l'Activitat Física sota el lema Gaudeix la vida, posa't en marxa. Es vol que l'esport sigui present en totes les edats i etapes de la vida i que també arribi a tots els racons del país. Per això també a finals de març el propi president, en Pere Aragonès, va anunciar que es destinarien 200 milions d'euros exclusivament per a instal·lacions i equipaments esportius, dividits en diferents línies perquè indrets amb poca població, com és el cas del Pirineu, també en puguem ser beneficiaris. Una altra aposta clara de l'esport i el territori ha sigut aquesta primera universitat del Pirineu a la Seu d'Urgell, amb l'INEF Pirineus, on l'èxit des del primer curs ha superat totes les expectatives i ara amb les ganes de créixer i fer realitat l'edifici universitari i aquesta primera promoció que també s'han posat per davant de les prioritats del govern. I ara ja més recent, i avui que ens trobem aquí a Sort i també hi ha aquest suport i acompanyament d'aquesta candidatura entre Sort i la Seu pel Mundial del Piragüisme del 2027, com va anunciar no fa gaires dies la consellera Vilagrà al Parc del Segre, on seguidament també es va fer la presentació de l'Estratègia Pirineu. Ja per acabar, vull donar aquestes gràcies a tots i totes les que avui sou aquí i heu fet possible aquest treball, perquè aquesta candidatura, com sempre diem, quan passen coses al Pirineu i quan fem que aquestes coses i aquestes siguin un clar èxit, com aquest distintiu del Pirineu català com a comunitat europea de l'esport, són un gran impacte positiu, un llegat i sobretot són més arguments per poder impulsar, posar en el mapa i millorar aquest territori, que els pirinencs i pirinenques valorem i ens ho creiem, però sobretot ens estimem. Moltes gràcies. I suposo que parlarà el Pere, no? Ai, perdó. Hola, bon dia a tothom. En principi, jo soc el president de la Fundació Catalana per l'Esport, que hem impulsat a través d'un conveni que vam signar a Brussel·les amb l'Associació de Ciutats Europees de l'Esport, que és una associació reconeguda per la Unió Europea i per la UNESCO, a fi i efecte que ciutats, pobles, viles de casa nostra, de Catalunya, poguessin ser
ciutats, viles, territoris, comunitats europees de l'esport. Amb quina finalitat? Amb la finalitat de fer esport i que aquest esport sigui reconegut i sigui practicat pel major nombre de persones dels territoris. Heu de pensar que quan nosaltres vam presentar aquesta entitat a ACES, el projecte, van quedar absolutament sorpresos de moltes coses. Primer, perquè el Pirineu té reconegudes 3.000 espais esportius. 3.000. Perquè tingueu una idea, Portugal, que és bastant més gran que nosaltres, en té 10.000. El Pirineu català, 3.000. Això us dona una idea de l'esforç que s'ha fet, i aquí ho han fet moltes administracions, ajuntaments, Generalitat, diputacions, consells comarcals, etc., que han tirat endavant aquestes instal·lacions, algunes de fa molts anys i altres més recents. Però hi ha més dades importants. L'any passat, a Catalunya, les estacions d'esquí van vendre 2 milions de forfers. 2 milions. 2 milions. Ni més ni menys. Això és una dada que va realment impressionar els membres d'ACES, a part de que ens va acompanyar el representant de la Generalitat, ens va acompanyar molts ajuntaments, els llocs on es va decidir anar-hi. Bé, el projecte de Pirineu català és un projecte que abasta 10 comarques de Catalunya. Començant, si me'n recordo, suposo que em sortiran, són la Vall d'Aran, l'Alta Ribagorça, Pallars Jussà, Pallars Sobirà, Solsonès, Alt Urgell, Berguedà, Cerdanya, Ripollès i Garrotxa. Garrotxa potser és la menys pirinenca, però forma part d'aquesta unió prefixada que conforma el Pirineu català. Això vol dir que totes aquestes entitats s'han anat fent moltes activitats esportives. Per exemple, tenim programades prop d'un centenar d'activitats esportives en el Pirineu durant aquest any. I 20 d'elles de nivell internacional, campionats del món, com s'ha dit, però també altres proves, no sé, hem tingut la Volta Ciclista a Catalunya, que ha tocat a Llívia, ha tocat Vallter, ha tocat la Molina, i així ens anem fent, no us explico tot el que ha fet. Avui dia també ens trobem en una època de transformació derivada, com ha dit l'alcalde, del canvi climàtic. Jo personalment penso que és molt més que un canvi climàtic el que tenim. És un canvi que la Terra ens està donant avisos. És dir, i una d'elles és el canvi climàtic, evidentment, però no és potser que és molt important, però no potser és més important. Però hi ha moltes coses que ens fan tremolar i nosaltres com a persones hem de treballar i per això nosaltres, veient la situació del Pirineu català, el Pirineu català són 163 municipis. 80 municipis no tenen ni un caixer automàtic, ni una mala botiga de queviures, ja sabeu, aquestes botigues de poble que venen de tot, des d'unes sabates fins a un jersei, fins a menjar. 80 que no tenen això. Aquesta gent que viu en aquests pobles, moltes vegades gent gran, què farà? Quan es mori, aquests pobles estan condemnats a desaparèixer. I en tenim prous exemples. Nosaltres què hem de fer? Ho ha dit l'alcalde, hem d'activar mitjançant l'esport tota aquesta activitat esportiva de 30.000 activitats que podem fer. Les estacions d'esquí s'han de reconvertir en estacions de muntanya. No podem tindre estructures que només funcionin quan hi ha neu. Hem de tindre estructures que funcionin durant tot l'any. Tenim una xarxa d'entitats excursionistes a Catalunya impressionant. Doncs aprofitem aquesta activitat, però no només excursionistes,
sinó BTT, etc, treballs a la natura. Com deia molt bé l'alcalde, és dir, nosaltres tenim una instal·lació que és el Pirineu. Una gran instal·lació a cel obert, que és el Pirineu, i l'hem d'aprofitar. I això que fem avui, de presentar, com ho vam fer en el seu moment a Brussel·les, que és quan es van concedir la distinció, doncs és important assenyalar-ho. Jo, si em permeteu, voldria referir-me una pinzellada al desastre de la candidatura dels Jocs Olímpics d'hivern. Dic desastre perquè jo vaig intervindre en els Jocs de Barcelona 92, del comitè executiu. I allà es va treballar d'una manera molt positiva, que jo crec que ha deixat una empremta en el món de Catalunya, en el món de Barcelona i sobretot en el món esportiu mundial. Perquè avui dia parlar d'esport a casa nostra és una garantia per a moltes federacions internacionals, és una garantia d'èxit. Bé, emparant-nos amb aquest èxit, ja sabeu que el Comitè Olímpic Internacional, després dels desastres que va haver a Sochi en els Jocs Olímpics d'hivern i a Rio de Janeiro en els d'estiu, de tipus econòmic, trampes, etc, doncs va decidir que a partir d'ara el Comitè Olímpic Internacional, el seu producte, que són els Jocs Olímpics, els faria per invitació, no qualsevol que es presenti. Algú que demana als països àrabs fer uns Jocs d'hivern, no? I allà faran unes pistes de descens tapades amb neu artificial i tot allò. Això és bestieses d'aquestes. Vull dir que cap. El Comitè Olímpic no en vol cap. El Comitè Olímpic ens diu Pirineu català, Barcelona, Pirineu català. Volem organitzar uns jocs? Sí. Teniu instal·lació de salts, d'esquí? Que no en teniu? Que no les utilitzareu? Doncs no les feu. Ja les farem als Alps. Que no teniu també instal·lacions de lliscament, d'allò del tobogan, de l'esqueleton, etc. Que no les utilitzareu? No les feu. Les farem als Alps. Feu el que pugueu. I per fer el que pugueu es va fer un pressupost, es va fer un estudi. 1.300 milions de dòlars, perquè el Comitè Olímpic no van d'euros, sinó van dòlars. Jo us pago, Comitè Olímpic, 2/3 parts, aproximadament 900 milions d'euros. I els altres us ho pagueu vosaltres. Però jo us dono a vosaltres tota la venda d'entrades, del ticketing, jo us deixo que vosaltres pugueu fer transports locals, si ho aconseguiu gratis, perfecte. Ja sabeu que tots els que hem organitzat competicions, jo n'he organitzat moltes de nivell mundial, doncs tens cotxes, empreses de cotxes que t'ofereixen serveis gratuïts, autobusos, etc. I si a més teniu voluntaris i aquests voluntaris no cobren, doncs, escolta, perfecte, perquè també eliminareu despeses. Per tant, això sortia per 4 duros. Es va mentir, es va dir que es farien instal·lacions horroroses, que no... Es va mentir que no hi hauria neu, es va mentir a trot i a dret. Totes les previsions climàtiques apuntaven que l'any 26, que és quan es va començar l'any 30, hi hauria neu. Però ja és més. El projecte que es va fer va ser avaluat per l'antic president del Comitè Olímpic Internacional, un tal senyor Felí, que va venir a Barcelona i va anar pel Pirineu, i va fer un informe que us ho prometo, vull dir que quasi d'emoció de veure que era un projecte que quasi ens deien, escolta, adjudiqueu-los. Inclús va anar una delegació amb els presidents de Diputació, el Gerard Figueres, etc., van anar a Lausanne i els van dir, escolta, si voleu els Jocs d'hivern ja els teniu. I com sempre passa, que moltes vegades falta decisió, diuen, escolta, això ho hem de consultar i tot allò. Si no s'hagués consultat, ja els Jocs ja els teníem adjudicats. I els Jocs no els hem perdut pel senyor Lamban o per Madrid. Els Jocs els hem perdut per nosaltres. Perquè aquest informe mai ha sortit a llum, mai. Aquest informe està guardadet en un calaix
i suposo que algun dia algú el portarà a l'Arxiu Nacional de Catalunya perquè quedi com una peça de museu. Una vergonya, una pena. I tots els que estimem l'esport, una pena, perquè era una oportunitat indiscutible perquè el Pirineu català entrés en el mapa del món. Jo que he sigut de federacions internacionals, he treballat amb tot el tema dels Jocs de Barcelona i posteriorment després amb altres activitats esportives, us imagineu que tu els hi diguis que al costat de Barcelona, perquè Barcelona era la referència, al costat de Barcelona a 200 quilòmetres hi ha muntanya? No ho saben. Gent de l'esport no ho sap. I nosaltres tenim un Pirineu que és una preciositat. Que és una preciositat. I en canvi, què? Doncs què? I aquest és el drama que jo vull. I per això vam promoure la candidatura del Pirineu a la Comunitat Econòmica del Pirineu Català. La vam promoure amb el sentit d'ajudar el Pirineu, d'ajudar l'esport del Pirineu. I realment, la veritat sigui dita, és que la gent de l'esport del Pirineu ha reaccionat, continua fent moltes activitats que ja feia, però ha anat incorporant de noves, campionats del món, etc. Ara tenim aquesta petició de piragüisme, que jo espero que tingueu tota la sort del món, a Sort i a la Seu d'Urgell, i en definitiva jo crec que estem en un moment perquè l'esport, com deia també, sigui una eina de turisme esportiu. Vam organitzar a Lloret l'any passat, una activitat de turisme esportiu que va tindre un èxit impressionant. Un èxit impressionant. Des de Lloret ja voldríem fer-ne 3 cada any. Pareu, perquè potser ens passarem. Però aquesta és el nostre futur i la nostra realitat, fer una conversió, sobretot amb una cosa que jo sempre dic, respecte absolut al medi ambient. No el destrossem, que ja han fet prou destrosses, no el destrossem, però sobretot treballem perquè la gent, els nostres ciutadans, de totes les edats, grans i petits, facin esport. I aquest és l'objectiu que perseguim amb aquesta nominació, tenint en compte una altra cosa important. Totes aquestes activitats, la que fem avui, tindrà una repercussió a través de la xarxa d'ACES, de l'associació aquesta. Això s'enviarà a 500 municipis de tot el món, de primer nivell. Tots els que han organitzat, que han sigut ciutats, capitals, viles, regions de l'esport europeu i de l'esport mundial. I per tant, tot això tindrà ple coneixement, totes aquestes ciutats i tota la gent que connecta les webs corresponents. Per tant, moltes gràcies, alcalde, moltes gràcies a tots els que esteu treballant per l'esport i que per molts anys ho puguem anar fent i que això no s'acabi en un any, tingui continuïtat per molts anys. Moltes gràcies. Torno a agafar el micro, parlo 10 minuts més, tornem a repetir i així ens passem el matí. No. Escolteu, gràcies a tothom. Jo havia de fer el tancament de l'acte, no el podré fer perquè tinc un altre afer i me n'he d'anar a les 12. Espero que disfruteu, segur que disfrutareu i que el que puguin aportar els ponents ens faran reflexionar i pensar al voltant del món de l'esport i ja està, agraït de nou d'haver pogut ser seu d'aquest esdeveniment d'avui. Gràcies a tots i esperem, com molt bé deia el Pere, tornar dissabte vinent amb un Mundial de Piragüisme a la butxaca i que David guanyi Goliat perquè, com sabeu, ens enfrontem contra París. I ja està. Moltíssimes gràcies a tots. Adéu. Molt bé, som-hi doncs. Doncs com ja heu sentit, això quedarà gravat i s'enviarà a 500 municipis, per tant, intentarem fer-ho tots el més educatiu, el més edificant possible. Presentarem una mica els nostres convidats, aquí més o menys ja ens coneixem tots una miqueta, però és important recordar-ho també perquè,
com hem dit, perquè quedi gravat. Tenim en Francesco Di Vicente, en Xesco, excorredor d'esquí alpí, entrenador, director tècnic de l'Associació Esportiva Pallars. L'Arnau Casas, exesportista d'alt nivell d'esquí, de muntanya i trail, entrenador, comentarista, fundador també de Cordada. Benvingut. Gràcies. La Jordana, Erwin, piragüista, vocal de la Junta Directiva de la Federació Catalana de Piragüisme també, molt benvinguda. En Quico Peris, que el tenim com a corredor de trail, director tècnic de la Machicots, ara ens explicaràs una mica més sobre això, i també formador d'esport blanc escolar. Hola, què tal? Em posaré per aquí. Abel Carretero, corredor de trail de llargues distàncies, director tècnic de la primera edició Sky Race Peak de l'Orri també. Molt benvingut. I en Lluís Rabaneda, el sector més polític, podem dir-ne, o més institucional, si ho podem dir, vicepresident de l'International Canoe Federation i del comitè executiu. Correcte? Ara ja estem tots presentats. Deixarem que parlin una mica i després, si vosaltres també voleu, podeu fer preguntes, podeu fer aportacions, podeu fer comentaris, més que res perquè quedi una cosa més dinàmica, d'acord? Llavors, per començar, tenim algunes preguntes en el guió, però jo crec que més que sigui un acte amb preguntes que ja portem una mica preparades de casa i una mica el que us esperàveu, crec que és molt important que arribem a entendre quin és el concepte, no? És a dir, Comunitat Europea de l'Esport. Europeu, tothom sap què és, de l'esport tots aquí són grans esportistes, però què vol dir fer comunitat? Què significa que el Pirineu sigui una comunitat, no? Perquè cadascun és molt bon al seu àmbit, però potser hi ha cops que són peces molt bones que no acaben d'interactuar o no acabem de cooperar. Per tant, amb la vostra ajuda, i amb la vostra i amb la de tots, seria interessant de trobar aquests punts d'unió, aquests punts de cooperació, no només per celebrar, que també estem aquí per celebrar, però també per dir què és el que falta, quins reptes tenim, quines oportunitats hi ha i, sobretot, quines solucions. Llavors, si et sembla, comencem per aquí, simplement per ordre d'esquerra a dreta. Xesco han comentat, bàsicament, el canvi climàtic, per exemple, és un tema molt important. Es diu que cada cop hi haurà menys neu, que les estacions d'esquí, en Pere Sus ho ha explicat molt bé, s'han de convertir en estacions de muntanya, que funcionen tot l'any. Com vius tu? Com creus que pot ser aquesta transformació? Pues sí, nosaltres, personalment, jo fa un temps que ja tenim, nosaltres com a associació, des de l'inici tenim com a objectius, a part de fomentar l'esports dintre dels joves, tant de la comarca com de fora, aquesta integració, aquesta unió amb el medi ambient. Llavors, sempre hem marcat moltíssim la formació dels nostres alumnes o socis al respecte cap al medi ambient, cap a la natura, i per això fem diferents iniciatives durant l'any, però sobretot com a entrenadors, nosaltres cada dia implementem i ensenyem, diguem així, als nanos a respectar aquest medi ambient i a curar-lo i a interessar-se de com està l'estat dels nostres rius o de les nostres muntanyes. Un dels aspectes principals que justament aquest dia era les estacions d'esquí s'han de transformar a estacions de muntanya. Aquí tenim un clar exemple, per exemple, com pot ser Tabascan, Port Ainé i Espot, que són 3 estacions que tenen un potencial enorme com a estacions de muntanya, perquè realment ja, de fet, la majoria de nosaltres ja les fem servir tot l'any, tot i que l'estació estigui tancada, en el Pic de l'Orri hi anem sovint, la mateixa, jo personalment, que tinc 2 fills, a l'estiu pujo a la muntanya, la meva vida està lligada a la muntanya sempre, i les podríem, jo crec que ara mateix no l'estem aprofitant, no l'estem utilitzant tot el que es podrien utilitzar, amb un aspecte això de crear esports, àmbits saludables, amb tot això. I una de les solucions, n'hi ha milers, una de les opcions potser més forta que ara està tirant més és el tema, per exemple, de la BTT a l'estiu, que clarament les estacions tenen molt a veure perquè gràcies a un telecadira es pot facilitar, diguem així, la pujada dalt. Igual hi ha projeccions de futur en treballar amb estacions amb pistes sintètiques, que són unes pistes de plàstic, que els italians allí portem anys fent-lo,
són 100% reciclades, 100% reciclables, no necessiten aigua, no necessiten màquina trepitjant, és a dir, tot això dona altíssima sostenibilitat a nivell mediambiental i a sobre faria servir a les estacions 365 dies a l'any, independentment de l'estat de la neu o independentment de les... Això és una de les possibles visions que es pot tindre aquí. D'acord. Arnau, ja que estem així en ordre, no cal que seguim aquest ordre, simplement si vosaltres voleu intervenir o voleu dir alguna cosa, em feu un gest i us passaré el micro, perquè no és que haguem de seguir un ordre cronològic, però sí, és a dir, el que comentava en Xesco, és a dir, muntanya a l'estiu, tot el que pot ser curses, el que pot ser excursions, el que pot ser tot aquest trail, com ho veus? A nivell de temporalitat, jo sempre he anat canviant d'esports depenent de les condicions de la muntanya i del medi. Vull dir, a l'hivern practico més esquí de muntanya, quan comença a fer caloreta surto en bici de llarg, després surto de curt, corro. Llavors, jo crec que una mica es pot buscar solucions com les que comentaves tu, ja sigui a nivell de fer de l'esquí una activitat que puguem fer 365 dies l'any, o de donar-li un ús a les estacions amb circuits d'enduro, i ja no sol amb les activitats o amb el marcatge de camins, vull dir, ha d'haver tota... Sempre dic que per fer les coses, primer de tot ha d'haver una voluntat i a nivell d'organismes públics de tot ha d'haver una inversió, perquè al final per tirar endavant un projecte o una promoció turística d'algo que no s'està fent ara, doncs fa falta persones, fa falta gent que hi dediqui hores i esforç, i a partir d'aquí, hosti, al Pallars tenim... Bueno, al Pallars i a tot el Pirineu català tenim un territori que com deia l'alcalde, és un poliesportiu a l'aire lliure bestial, llavors és aprofitar-lo. Llavors, per una banda hi ha el fet de muntar noves coses per una mica destemporalitzar el turisme, que és un dels motors econòmics que tenim aquí. Per l'altre costat també hi ha que la gent d'aquí també aprenguem o siguem totalment conscients que quan hi ha neu podem esquiar, doncs ho esquiarem i ho gaudirem, quan no n'hi ha doncs farem una altra cosa i també es pot viure a la muntanya 365 dies l'any. Seguim també amb el trail. Abel, la teva experiència, un tarragoní que ha vingut aquí al Pirineu. Explica'ns una mica la teva visió, una mica més des de fora. Sí, jo soc nascut al Camp de Tarragona. Encara no parlo pallarès, però per la resta em sento plenament pallarès. I sí, des de finals del 2019, abans de la pandèmia, que ja em vaig instal·lar aquí a viure, jo ja fa bastants anys que corro, tot i que és veritat que aquests últims anys ja hi tinc una dedicació bastant més gran, i al final, com a corredor de muntanya, ara també ho deia l'Arnau, no? Deixant de banda que puguis esquiar, que puguis sortir en bici, si la teva activitat principal és el córrer, com és el meu cas, crec que he trobat el lloc adequat i el lloc indicat per desenvolupar-me com a esportista i també, evidentment, de retruc, tenir una vinculació més directa amb la muntanya, arran doncs, també de la primera edició de la cursa que es farà ara a Vilamur, l'Sky Race Peak de l'Orri, de la qual doncs, també tinc el plaer i el privilegi de ser-ne el director tècnic, que això també el Quico després, ell té més experiència que jo en aquest sentit de dirigir curses, i és al final trobar una mica aquest punt d'equilibri. Gràcies al fet que jo estic vivint aquí, he pogut també créixer com a esportista, evidentment també a nivell de comunitat em sento molt integrat, amb l'Arnau ja fa molts anys que ens coneixem i amb molta altra gent, fer aquesta comunitat que ara al principi plantejàvem, no? Que potser és el concepte que teníem menys clar d'aquesta candidatura o d'aquest reconeixement, doncs al final tot això et permet desenvolupar també la teva vida a l'entorn de la muntanya. Igual, el Xesco ha dit que la seva vida gira a l'entorn de la muntanya, la meva també. L'esport, la muntanya, també esquiu, també surto amb la bici. Al final tenim aquest poliesportiu a l'aire lliure, no? Que ha sortit el concepte. Tenim la sort que el podem gaudir durant tot l'any. Evidentment, cal una transformació d'alguns espais perquè siguin aprofitables. Al final, jo per sortir a la muntanya no necessito un telecadira i no necessito unes instal·lacions, però sí que és veritat que la gent que potser necessita gaudir-la d'una altra manera i no l'utilitza per entrenar, sí que, almenys, si les instal·lacions hi són i es reaprofiten, estic segur que podem caminar cap a aquesta direcció. Aleshores, evidentment, penso que és molt important que sapiguem donar al Pirineu i a tots els territoris de muntanya
aquesta visió, sempre des del respecte, com s'ha dit, això és el punt més important i el punt clau, però alhora sent conscients que el que tenim aquí, i ho dic per experiència, jo que he voltat corrent curses per mig món, com qui diu, el que tenim aquí no es veu en molts llocs. Evidentment no ens podem comparar amb els Alps, en el sentit del que és l'extensió de la serralada, ni l'altitud, però és que al final, fora dels Alps, a Europa, jo crec que el Pirineu és el segon territori de referència pel que fa a la muntanya, en extensió, en altituds, en possibilitats, a l'hivern, a l'estiu. Tenim molts esports d'aventura que no tenen estació. Sí que és veritat que a l'hivern potser fer ràfting fa mandra, l'aigua està molt freda, no hi ha un cabal molt gran, bé, ara tampoc n'hi ha a l'abril, per desgràcia. Esperem que aviat plogui i canviï, però el que hem d'aconseguir és que es vegi el Pirineu i la muntanya com un territori accessible tot l'any i que, evidentment, cadascú s'adapti a les seves necessitats i una mica voluntats de gaudir-la. Perfecte. Per al·lusions, si li pots passar l'aparatet en el Quico. 13a edició ja de Matxicots, també en aquest sentit. Tu que tens més experiència organitzant les curses, com deia l'Abel. Bueno, pot ser una altra perspectiva, però bueno, sí, aquest any serà la 13a edició i bueno, penso que abans Baldo crec que ha donat en la clau, no? O sigui, la Matxicots, la seva evolució ha estat molt clara, però ha hagut coses que no han canviat, que és que des del primer dia era una família i continua sent una família. L'únic que passa és que l'hem anat ampliant. Al principi érem la gent del poble i 4 replegats que llavors començaven a córrer i ara ja és com aquell sopar de la família, aquella cocinada que montes al cap de l'any i llavors arriba el dia i allò es converteix en una festa i tothom l'espera. I l'espera des del voluntari que està en un poblet esperant per muntar un avituallament fins i tot el corredor que n'ha vingut ja 7 o 8 vegades però que la té fixa al calendari. I jo penso que és la clau de l'arribada als Matxicots és aquesta, que és que estem a dins. La sentim així, amb el cor, i dediquem moltíssimes hores d'un l'any, però no tantes com il·lusió. I la veritat és que sobretot, no, quan hem parlat amb l'Abel, doncs, no aconsellant, perquè segur que no soc ningú per aconsellar-li, però sí parlant de la nostra experiència, doncs és aquesta, que al final la gent quan vingui a un esdeveniment i sobretot quan està organitzat amb aquesta il·lusió, la rebi tal qual, o sigui que quan marxi en aquest cas del Pallars, doncs pugui sentir que ha estat a casa seva. Molt bé. Anem cap a la Jordana, perquè fa més de 50 anys que organitzen la Rally Internacional. Ara estàvem comentant amb això del canvi climàtic, potser les aigües canviaran una mica, però la Noguera Pallaresa segueix sent un riu molt, molt impressionant per fer aigües braves. Vosaltres, com veieu aquesta transformació, potser amb més sequera, i com veieu aquesta aportació al Pirineu? Bueno, a veure, a nivell piragüístic el tema aigua sí que ens preocupa, però ens podem adaptar bastant al cabal, perquè no és una barca de rafting que portes 8 persones, que necessites un cabal mínim, no? Perquè si no t'arrossegues per les pedres. Els kayakistes ens podem arrossegar per les pedres i no cal un cabal molt gran per poder realitzar aquesta pràctica. Llavors, pel rally, nosaltres el que intentem és simplement que el cabal sigui constant per les competicions, però pot ser menys, més, ens adaptem. Nosaltres sempre hem dit que ens hem d'adaptar. No podem fer, no, necessitem tant i que sigui més, no. Doncs què hi ha, què podem fer? Això, no? Llavors, aquest any és el 59 rally, el 59è rally, i cada any és diferent, intentem fer les mateixes proves. Aquest any el ràfting nocturn és el que pensaven que sí que hem de mirar perquè el cabal seria a la nit i potser ja no hi ha cabal, buscar una alternativa, com podríem fer. Això sí que estem donant voltes a l'associació. I la resta, per exemple, la competició dels petits ho fem sense cabal, amb cabal ecològic, perquè volem que els nens petits puguin baixar pel riu tranquil·lament i amb seguretat. Llavors, intentem una mica adaptar el que tenim i cap endavant, en aquest aspecte. En qüestió de piragüisme tenim aquí un dels grans experts amb molta contribució i molta dedicació. Lluís, com preveus que evolucionarà el piragüisme aquí a Catalunya? Bueno, la veritat és que és una pregunta difícil de contestar, perquè jo vaig organitzar la primera competició aquí a l'any 80 i pico, amb 15 anys. Teníem un club a Llavorsí i
i vam començar a organitzar competicions quan el camp d'eslàlom de sort encara no existia, i hi havia un camp d'eslàlom natural a Llavorsí i fèiem competicions. I des de llavors és veritat que els caudals han canviat molt, i de fet jo és el primer any que recordo que no hem tingut una primavera. No sé, David, tu que també estàs, però és el primer any que no hem tingut una primavera, vol dir que no hem tingut 2, 3, 4 setmanes amb caudals per sobre dels 40 cúbics per segon, i això és preocupant, és evident. Dit això, jo crec que si mirem a Estats Units, per exemple, ha sigut l'any amb més neu dels últims 50 anys. Per tant, aquí jo no vull ser qui digui que el canvi climàtic no existeix i existeix, però vull dir que segurament hi ha uns cicles que la pròpia natura està exercint, i que això no vol dir que d'aquí 3 anys tornem a tindre el Pirineu ple de neu, com abans deia en Pere, no? A nivell internacional, nosaltres això ho estem patint. Fixeu-vos, l'any passat vam fer el Campionat del Món d'Eslàlom a Augsburg, a Alemanya, en un lloc que no és un lloc considerat on no hi hagi aigua habitualment, i 4 dies abans vam estar a punt de cancel·lar el Campionat del Món perquè no hi havia aigua. I allí l'aigua, el riu, baixa del glaciar. No és que depenguem de la nevada de l'hivern, sinó que hi ha uns glaciars a dalt que aboquen aigua, per tant, és una situació complexa. Però dit això, i tornant una mica al que deies, jo crec que sí que el riu, el Pallars en concret, i el Pirineu, els diferents espais d'aigües braves que hi ha, o de piragüisme, sí que aconsegueixen crear comunitat, i això és un fet evident. És a dir, 60 anys del rally turístic de Noguera Pallaresa no és qualsevol cosa, i el rally ha tingut pics i ha tingut moments més baixos, i inclús hi ha hagut anys, jo recordo 2 anys en concret, que es va organitzar a Llavorsí, perquè a sort no hi havia una institució que ho organitzés, i després va tornar a venir sort i es va tornar a rellançar i ha tornat a agafar índexs importants d'audiències, no? Per tant, tot el que sigui activitat al voltant del riu segur que genera economia, segur que genera comunitat, segur que genera un àmbit en el que tots ens hi sentim còmodes, tots els que fem esport, i jo el que sí que entenc és que aquí hi hauria d'haver sinergies més positives amb tot l'ample del Pirineu, no? Una de les coses que estem intentant traccionar, i tiro un guant aquí en Pere, que amb això és una persona que hi pensa, sé que hi pensa, és el fet de dir com fem que al Pirineu hi hagi un hub de centres de piragüisme, d'aigües braves, no? I parlem de la Seu, parlem de Ponts, parlem de Sort, parlem de Pau, parlem de Foix, i com fem un hub que a nivell mundial sigui reconegut, no? Per allò que dèieu abans, no? De que el Pirineu segurament és la segona serralada més important d'Europa, però a nivell d'aigües braves, en aquest cas, és un hub important si som capaços d'agrupar-nos i oferir un producte conjunt, no? La setmana passada parlàvem amb un club de Colorado que volen venir a l'estiu i que no volen venir només a Sort o només a la Seu, volen fer més coses, no? Llavors, si som capaços d'agrupar-nos i oferir el producte conjuntament, és on crec que hi ha la potència, i per això entenc que el projecte que presentem avui és força important en quan parle de la serralada, no parle d'un espai concret, sinó que parle de la serralada. Respecte a aquesta projecció internacional que parlaves, no sé com veieu vosaltres el tema de les competicions que s'estan fent aquí, internacionals. Vam tenir fa poc l'Esquimo, a Boí-Taüll, hem tingut diverses, potser aquest sector de l'Arnau, on Xesco ens volen comentar una mica. Doncs si passeu, perfecte. Com veieu aquesta projecció internacional a nivell de competicions aquí al Pirineu? Sí, bueno, nosaltres, jo principalment veig les competicions com una mica a la punta de l'iceberg, i el motor, perquè al darrere ve lo important. Lo important, que segurament les competicions són molt importants, però lo important és tindre les competicions per poder tecnificar als joves. Tecnificar vol dir donar-li uns hàbits d'esport que permeten una vida més saludable. Per nosaltres això és la base, diguem així, de l'esport en qualsevol sentit, no? És gràcies al fet de poder organitzar una competició i tindre els nanos preparats per a aquella competició, nosaltres tenim tots els joves, en aquest cas de la nostra associació, però en general de qualsevol joves que faci esport, amb una bona alimentació, amb una bona preparació, amb tot un seguit de coses, també a nivell psicològic, molt importants, sobretot en un dia com l'època que estem visquent ara, plena de xarxes i de Covid, no?
Llavors, a l'esports, en aquest sentit, aquí per mi les competicions són aquesta punta de l'iceberg de la cosa. Per realitzar tot això necessitem molta més inversió. Molta més inversió en tot l'àmbit pirenenc, però sobretot jo crec que en aquesta nostra comarca en concret, que potser en alguns moments no ha rebut totes les inversions que tocava, perquè a la Seu ja sabem que n'hi ha molt més, a la Val d'Aran també. Aquí sempre ens hem quedat una mica a les portes. Clar, nosaltres com a entrenadors, com a professionals que formem els joves d'aquesta zona, ens encantaria tindre un centre esportiu amb instal·lacions que ens permetin avançar en aquest sentit. Igual el tema de l'aigua i dels canals i així se podria millorar. Hi ha moltes coses a fer perquè els nostres joves practiquin millor i sempre cada vegada amb més instal·lacions i amb més possibilitats a l'esport, i per això cada vegada podem crear també competicions de major nivell, perquè també no ens enganyem, hi ha competicions que aquí, entre cometes, no poden arribar perquè no tenim les instal·lacions. No tenim ni les instal·lacions, però no és només la instal·lació esportiva, igual també tot el que comporta al voltant, no? És com acollim les persones, quantes persones podem acollir, tot això en el màxim respecte al medi ambient, sense construir coses noves, o construint el mínim possible, no? O creant coses que tinguin un valor afegit a nivell de medi ambient. La Jordana feia que sí amb el cap, deia, sentia... Quines solucions hi pots veure a aquesta falta d'infraestructures? No, sí, és el que parlem una mica, no? Que sí que al final ens hem de connectar tot el Pirineu, perquè totes les valls tenen la seva característica i és molt interessant, no? Perquè és veritat que cada vall té una característica. Aquí al Pallars jo penso que una de les característiques principals és que tenim tant la temporada de primavera, estiu amb el riu i la muntanya, com la temporada de neu, que engloba els 365 dies, però sí que a vegades sí que veiem que hi ha una mancança de millora d'instal·lacions respecte a l'accessibilitat, perquè pugui accedir tothom, respecte a la sostenibilitat, ens falten moltes instal·lacions sostenibles, instal·lacions amb plaques solars, energèticament molt més sostenibles, se necessita com una transformació a nivell d'instal·lació esportiva, a més del medi, penso que això sempre veiem la mancança, vas a altres valls, depèn com, i dius, ostres, o te vas a França i dius, mira aquí com ho han fet, que és un copia-pega moltes vegades, també es falta inversió, diners, que és el que sempre nosaltres demanem als polítics, vinga, que Vanessa sempre apretant, i però si no, però és que, fem un copia-pega, anem a... I lo de la competició és el que diu el Xesco, arribem a certes competicions, però no podem arribar a altres més grans perquè hi ha unes exigències que nosaltres no les complim, com al Pallars. Altres sí, però sí que estaria bé una mica fer xarxa i veure, i també copia-pega, jo a vegades penso. Arnau, tu com a cofundador de Cordada, com veus el tema de la promoció turística? S'arriba, es fa prou? Quines iniciatives podríem fer? Mira, jo diguéssim que és com que tota la meva vida ha anat al voltant de l'esport, però vaig començar primer com a esportista, que de fet el Quico està molt implicat perquè va ser qui va avisar els meus pares de que s'obrien places pel Centre de Tecnificació, que és una estructura que hi ha aquí a Catalunya per recolzar i tecnificar els joves en curses per muntanya, i va ser arrel d'això que em vaig començar a enganxar amb l'esport i demés. I ho he vist des de la part competitiva, ho he vist des de la part turística, també amb els càmpings, amb els allotjaments turístics, i ara ho estic veient dintre la vessant més de comunicació i de màrqueting amb Cordada, que és l'agència que he muntat amb 2 companys aquest any. I aquí, com sóc la persona menys tècnica dels 3 socis o els 3 companys que formem aquesta empresa, sempre començo les coses pel final, no? Una mica com deies tu, dient, vale, necessitem aquesta instal·lació, necessitem fer X cosa, i els meus companys sempre em diuen, Arnau, primer necessites una estratègia. Llavors jo crec que les competicions, tornant a la pregunta d'abans, les competicions per mi, una competició nacional o internacional, un mundial, jocs, necessiten una estratègia, perquè són un impuls, però és un impuls que s'ha d'aprofitar. I si fem aquí un mundial de caiac o fem un mundial d'esquí de muntanya o fem el que sigui, jo crec que
ha d'anar acompanyat d'una estratègia de potser escoles de trail o escoles d'esquí de muntanya o que els clubs que ja n'hi ha que estan treballant, vull dir que no es fiqui tot el pressupost o no es fiquin tots els esforços en portar una competició, sinó també en fer un projecte a mig i llarg termini i que aquesta competició, que el fet de que tinguem els millors esportistes del món a les nostres muntanyes, pues cali a la gent, ajudi al territori i faci que no s'ha fet una competició i la deixem enrere i ja tothom se n'oblida. No, el territori segueix creixent, aprèn d'aquella competició, aprèn d'aquell esport i es converteix en un territori més esportiu o que millora, diguéssim, no? D'acord. Per al·lusions anem cap en Lluís, a veure com podem aprofitar aquest impuls, per exemple, si es dona la candidatura conjunta de Sort i la Seu d'Urgell per organitzar aquests mundials de piragüisme el 2027, com ho podríem aprofitar i que no es quedi només en un impuls inicial? Crec que el que ha dit l'Arnau té raó, i moltes vegades l'estratègia hi és, i a vegades no hi és i surt. I aquí a Sort ho hem viscut, doncs el 2001 vam fer el primer campionat del món. El primer campionat del món que no estàvem a dins de la Federació Internacional, però que van venir 500 atletes de 50 països. Ha sigut el Mundial amb més participació, bàsicament perquè no estàvem a dins de la Federació, i ho he de reconèixer, perquè la Federació al final és un topall perquè molta gent accedeixi d'una manera fàcil a una competició d'aquest estil. Però què va passar a Sort? Va passar una cosa a Sort, que els Guellero us en recordareu, i és que l'AEP va tornar a florir i va tornar a engegar. Estava en un procés de stand-by i gràcies al Mundial en aquell moment va tornar a florir. Bingo, no hi havia un criteri d'organitzar un Mundial amb aquest objectiu, però va passar. El 2019 tornem a fer un Mundial i es construeix una instal·lació que d'altra manera hauria sigut impossible. I aquí és on em sumo al que deia el Pere dels Jocs d'hivern, que per mi és el gran desastre dels últims anys a nivell esportiu a tot Catalunya, que aquests Jocs Olímpics se n'hagin anat en l'aire. Bàsicament perquè el Pirineu mai més tornarà a tenir una oportunitat de fer infraestructures de qualitat, sostenibles i amb totes les capes que vulguem, no tornarem a tenir una oportunitat si no és a través d'uns Jocs Olímpics. I per tant, crec que això ho hem de dir. Ha passat, però ho hem de dir, perquè no pot tornar a passar. I us ho diu algú que està ficat avui amb temes del Comitè Olímpic Internacional i que en una conversa personal amb el president del Comitè Olímpic Internacional em va dir clarament que ell estava per la candidatura a Barcelona i que estava molt enfadat amb l'entorn de la candidatura perquè havíem sigut nosaltres qui l'havíem bloquejat. Dit això, jo crec que aquest és un exemple clar del que hauria de passar. De cara a la candidatura del 2027, jo crec que tant la Seu com Sort tenen clares estratègies de cara a aconseguir aquest campionat i el que pot passar. La Seu, per una banda, doncs, ha fet una millora constant d'una instal·lació olímpica que ve del 92 i que avui, d'un estudi que hem fet l'any passat a la Federació Internacional, és l'única instal·lació a nivell mundial que produeix més energia que no consumeix. I penseu que hi ha un bombeig d'aigua i tal, que per tant hi ha un consum important, però avui és la instal·lació que més... O sigui que el seu dèficit no és dèficit, és un superàvit en l'aspecte de producció energètic, per tant això cal tenir-ho en compte, i això és gràcies a que des del 92 s'han anat fent competicions i s'han anat renovant la instal·lació. Per tant, l'objectiu complert, hi ha un club que funciona molt bé i que té molta gent a l'equip nacional, igualment hi ha un centre de tecnificació, per tant això ajuda al piragüisme català i espanyol, i després l'any 27 es previa l'any 28 Jocs Olímpics de Los Angeles i per tant possiblement classificatori olímpic. Per tant, objectiu. I Sort, jo crec que en aquest aspecte, ho deien bé la Lluís i l'Arnau, tenim menys estructura per acollir molta gent, i hem de ser conscients, però sí que és veritat que un mundial com el d'estil lliure o el de descens els podem acollir molt fàcilment, ja els hem fet, hem demostrat que som capaços de fer-los, i per tant jo crec que a Sort el que li dona és un valor per un costat de visibilitat a nivell global. Avui tu te'n vas a qualsevol hub mundial d'aigües braves i tothom sap on està Sort. I fiquem-nos en context, i Sort de llavors sí que són 200 habitants, però que Sort en té 1.000, o 1.500, i per tant jo crec que això ho hem de ficar molt en valor, aquesta visualització d'espais, i després el fet de que hi hagi clubs que estan treballant la base, que estan traient gent, que tenim gent que estan allí amb els equips nacionals i tal, jo crec que això ha de ser un objectiu i al final a mi personalment el que m'agradaria és que
la canalla del Pallars, doncs tothom hagués passat per una piragua i que la gent es fes el piragüisme a l'esport, o igual que el trail, no? Però que fossin els esports core a la nostra comarca, no? Aquest hauria de ser un objectiu. Parlant de la canalla i de la base, en Quico ens pot explicar què tal, com està una mica, perquè diuen que perquè hi hagi campions, no? Perquè la piràmide sigui alta ha de tenir una bona base, com està la base, com està l'esport escolar, com està la canalla? Bueno, abans el Xesco parla de l'iceberg, no? Jo me'n vaig a baix de tot, a tocar l'aigua. Jo com a professional d'educació física, doncs he de dir que l'esport escolar no hem de perdre la vista, que és la pedra angular de tot plegat. O sigui, sense això, i abans doncs, l'Arnau ho deia, i doncs, tinc l'orgull, no? En aquell moment haver estat alumne meu i haver-lo vist, no? On ha arribat i en la persona que s'ha convertit i com estima la muntanya, com estima el territori. I això, abans també la Lourdes, no? Des de la Secretaria General de l'Esport també hi creuen, i hi ha un pla estratègic fins al 2030 on ho diu molt clarament, però hem d'insistir i hem de ser supercurosos en no perdre de vista que l'esport escolar és la base. Sí, és la base, i a través de programes com el Pla Català de l'Esport, com l'Esport Blanc Escolar, un programa que ha nascut i que es fa al Pirineu, doncs s'ha de cuidar, s'ha de mimar moltíssim i s'ha d'invertir, s'ha de seguir creient i cada dia més, i que els professionals d'educació física hem de pensar que són les persones més influents que hi ha en el món de l'esport en l'edat temprana, quan els nens estan doncs, verges en aquest aspecte. I després és necessari i imprescindible el paper que tenen els clubs, el paper que tenen l'associacionisme, per treballar aquesta dignificació que parlava el Xesco i donar aquesta oportunitat i aquest creixement com a esportistes. Però sense l'altre, o sigui, no arribarà. I a més, vull dir, vivim en una societat superpolaritzada on l'esport escolar és un element d'inclusió social, és un element d'equitat. Parlàvem també de l'esport femení, vull dir, no hem d'oblidar, o sigui, l'esport és l'únic que podrà agafar i podrà equilibrar a la societat en aquest aspecte. I des d'això, des de les escoles, des dels instituts, tenen un paper clau. Jordana, com a única representant femenina aquí avui, com veus aquest gap de gènere o aquesta situació de l'esport femení? Que encara està bastant verd. No, a veure, jo vinc també de l'eslàlom, en l'eslàlom hi ha bastant noies ja que practiquen l'eslàlom i ja hi ha com una paritat bastant normalitzada i som un més tots, però sí que veig a nivell cicles, a nivell esport de piragüisme, per exemple, que és el meu esport, doncs que falta moltíssimes noies i que s'ha de promocionar molt més l'esport femení. Hi ha com molt estigma també de és un esport de força o... Sí, falten noies. Bueno, mireu, no? I quan més noies hi hagi, millor, perquè al final és un altre punt de vista, una altra percepció i s'ha d'agafar aquest punt de vista. És part de l'esport. Tornem una mica a les competicions. Primera edició, Sky Race Pic de l'Orri. Abel, com creus que això pot cohesionar una mica, unir el que dèieu vosaltres, no? Unir una mica les valls, unir els diferents territoris del Pirineu? Aprofito per fer un apunt, ho dic perquè justament ahir tinc la dada recent d'ahir, que vaig fer la comanda de les samarretes per la cursa, una cosa tan tonta com això. Tenim un 28% de dones apuntades, del global de participants, un 28% són dones. És veritat que és poc, és menys del 50%, però tenint en compte que també és un esport majoritàriament masculí per qüestions físiques, per qüestions de dedicació, familiars, el que sigui, crec que un 28% està prou bé. Aviam si ens mantenim al voltant d'aquests 30 fins que tanquem les inscripcions. Bé, només volia fer aquest apunt perquè crec que venia al cas. L'Sky Race Pic de l'Orri s'ha promogut, diguéssim, des de l'Ajuntament de Soriguera, d'acord? Evidentment, jo no sóc representant de l'Ajuntament, no hi tinc cap vinculació política ni res, sinó que m'encarrego del que és la direcció estrictament tècnica, però també per ser just s'ha de dir que s'ha impulsat des de l'Ajuntament perquè també, evidentment, calen molts recursos econòmics per fer front a una cursa així, que el Quico ho sap molt bé, el gran nivell de despesa econòmica que hi ha al darrere. Aquí a Sort és més difícil de calcular, però sí, Llagunes i altres pobles de la Vall de Siarp
ja s'ha notat aquest impacte econòmic amb reserves als allotjaments rurals i turístics per aquell cap de setmana. Al final estem parlant que la cursa és el 6 de maig, l'Arnau ho ha comentat abans, estem parlant de desestacionalitzar el turisme, també. Ja no és temporada de neu, encara no és temporada d'estiu, tens aquest temps entremig, la Matxicot és al setembre, també justament quan hi ha aquell punt entremig, no? Que no saps ben bé si no és que hi ha un pont o hi ha alguna cosa concreta. Aquí al Pirineu es nota moltíssim, aquí a Sort mateix et passeges un cap de setmana estàndard, que no hi ha res especial i la veritat és que no hi ha gaire gent. Llavors, tot això es nota, no? I està beneficiant el que és el territori. Evidentment, s'ha de crear xarxa al voltant d'això i s'ha de crear comunitat i és un pas per avançar en aquest sentit. Llavors, defujo un palet de la pregunta i em permeto la llicència d'afegir algun apunt sobre el que s'estava parlant. Evidentment, calen inversions, cal crear infraestructura, sempre en la línia, no?, de millorar tot el que ja tenim, però també, i aquí em permeto de fer una petita crítica a mode constructiu, si volem dir-ho així, també s'ha de recolzar els esportistes, i aquí ho dic també a nivell personal. Si volem que el Pirineu sigui aquesta imatge, jo em considero, modèstia a banda, però ho dic amb tota la sinceritat, jo em considero un dels esportistes referents del Pirineu, com a mínim pel que fa al trail, com a corredor d'ultradistància, i tinc zero suport. No ho dic perquè vingui ara ni a pidolar ni a reclamar, que consti, no vull que es malinterpreti, però és veritat que trobo que aquesta línia està poc explotada i no seria mala idea, no?, crear una imatge del Pirineu, com algú des del piragüisme, des d'altres esports de muntanya, d'esquí, d'aventura. L'Arnau en el seu dia, com a esquiador, va aconseguir grans fites, no?, en categories inferiors, per això dic en el seu dia, no dic que ara no. En el món del trail, ostres, això s'ha de fer. Mireu Ultra Pirineu, per exemple, no? Ultra Pirineu s'ha convertit en un referent enorme com a cursa i també se celebra a cavall entre el Berguedà i la Cerdanya, per tant, dues de les comarques que abans hem dit, i tenim grans referents en esdeveniments, però no tenim grans referents o grans imatges en figures. I jo crec que això també és una línia que s'hauria d'explotar i ja et dic, deixant de banda que a nivell personal em pugui afectar. Ho dic també com a qüestió transversal. La Bela ha dit un parell de coses molt interessants ara. La primera és que se surt de la pregunta i la idea és això també, és a dir, no és un pregunta-resposta, sinó que si vosaltres creieu que teniu qualsevol cosa a portar, sigui pertinent, doncs, evidentment. No sé si l'audiència també té alguna pregunta, algun comentari, doncs pot fer aprofitar la pregunta. Dic perquè ens queda poc temps i m'agradaria que si teniu algun dubte o alguna cosa realment que vulgueu preguntar, doncs pugui ser dita. Això a nivell formal. Jo tinc un comentari. Ah, sí? Altra cosa que no ha dit, que has dit molt interessant, és a dir, que és la figura de l'esportista, no? És a dir, si realment considerem que l'esport és una professió com menys valorada, o això que es diu, no? Els futbolistes són idiotes, els esportistes no són tontos, no? Hi ha com aquest prejudici encara, i no sé si vosaltres, no, en aquest cas tu que també has passat per això, noteu que cal més professionalització, més visualització, més suport, com deia l'Abel. Bueno, amb el trail, jo, per començar, el que cobren els futbolistes o els jugadors de golf o el que sigui, ho trobo que és absurd, que és moltíssim, però al mateix temps veig que és el que genera la indústria i mirar-ho des de la part empresarial, diguéssim, vull dir, sol les entrades que venen per un partit del Barça pot arribar a justificar els sous que cobrin aquestes persones, sigui ètic o no. Llavors, el comentari que volia fer era respecte una mica també al que sento com a pallarès o com a habitant del Pirineu, i sí que és cert que m'agradaria que es fessin més coses, que les infraestructures, que etcètera, però al mateix temps, jo que he estudiat fora a Lleida, que no és una ciutat molt gran, però a mi, que vinc de la Guingueta, doncs sí que em va fer impacte, no?, el primer cop que vaig baixar. Quan arribava aquí a casa de nou els divendres per la tarda i obria la porta del cotxe, deia, oh, quina calma. Llavors, sí, vivim del turisme, m'encanta el turisme, vull dir, la meva família es dedica al turisme i a mi m'encanta la gent, m'encanta ensenyar el potencial que tenim, però també hem de buscar que quan comuniquem el que som i el que tenim, comunicar-ho, o sigui, demanar un respecte i comunicar-ho volent un respecte a tot, o sigui, per part de tota la gent que vingui, perquè
Al final, aquí tenim la muntanya, però tenim la muntanya que tenim i es respira la tranquil·litat que respira la nostra muntanya també pel poc volum de gent que hi ha o pel respecte que hi tenim la majoria de les persones. Per tant, hem de buscar la forma de potenciar el nostre territori, però sense perdre aquest esperit que crec que tenim i que menys algun punt concret del Pirineu que sí que està molt massificat, doncs la resta s'hi viu molt tranquil i crec que això, per molt que millorem tot plegat per poder atreure més gent i per poder tenir més riquesa a nivell cultural i a nivell de territori, que mantingui una mica la seva essència. Algú vol fer algun comentari? Recordeu, no cal que us doni jo la paraula, si algú vol parlar, endavant, amb llibertat. Jo no és que no estigui d'acord, estic d'acord amb el que diu l'Arnau, però també cal fer la reflexió que ha fet abans el Pere. Si mireu avui els pobles del Pirineu, d'aquí 20 anys no hi queda ni una rata aquí dalt, Vull dir, això és molt maco fer discursos de dir protegim, que ho hem de fer, però siguem realistes, És a dir, al meu poble, llavors sí, al mes de novembre hi han menys de 100 persones i més de la meitat diria que passen de 65 anys. I aquesta és la realitat. Llavors, hem de protegir, segur, però hem de ser capaços de trobar un terme mig on els espais els podem utilitzar i els podem mostrar. Perquè és que si no, d'aquí 20 anys al Pirineu no hi quedarà ningú. I això és una realitat, perquè fa goig veure una taula avui de gent que està vivint aquí, que s'està fent això seu, però és que ens comptarem amb els dits de les mans quan fem la suma i la resta, i per tant jo entenc que hem de ser molt proteccionistes del territori, sí, però ho hem de ser amb el benentès que el que volem és que vingui molta gent i que la gent gaudeixi d'uns espais que han d'estar oberts a tothom. I ho hem de fer d'una manera que ens ajudi a protegir. Jo crec que això, perquè, i tornem a lo dels Jocs Olímpics, però abans també amb candidatures prèvies que nosaltres hem presentat de piragüisme, sempre hi ha hagut aquesta crítica de dir que vindrà molta gent i és que tal. Això no és cert, s'ha de fer bé, no es pot fer de qualsevol manera, però si ho fem bé, jo crec que podem assolir les dues coses. Perquè si només parlem de proteccionisme, acabarem que aquí no quedarà ningú. Jo només porto un any aquí al Pirineu, per tant, tampoc és que sigui un gran coneixedor de la realitat, però sí que he hagut d'informar i, per tant, hi ha problemes endèmics de comunicacions, d'infraestructures, d'inversions, això, vull dir, ho sap fins i tot el que no viu aquí. Però, com hem dit abans, intentem trobar una mica aquest, sí, sabem les mancances, però quines solucions podem trobar, quines oportunitats hi ha en això que comentau, per exemple, com equilibrar d'una manera transversal el turisme, l'aportació econòmica, la dinamització del territori, amb la protecció mediambiental. No sé si recordeu que podeu fer comentaris. Espera, perdona, i vosaltres també, ho dic perquè s'està acabant el temps, si voleu intervenir o voleu preguntar, seria el moment en breu de fer-ho. Lligant una mica amb el tema dels esdeveniments esportius, potser podem trobar dos models, i potser hem de buscar l'equilibri, no de decantar-nos ni per un ni per l'altre. O sigui, potser hem de mirar què ens aporta un gran esdeveniment o què ens porten molts petits esdeveniments per un territori. Un gran esdeveniment està centralitzat amb unes dates molt concretes, que hi haurà un impacte econòmic molt gran a aquelles dates i, evidentment, hi haurà una promoció a nivell nacional, a nivell internacional, que produirà un benefici posterior segur. Quan tenim petits esdeveniments, realment estic segur que a nivell comunitari, parlant de Pirineu, hi creem més comunitat. O sigui, per mi no hi ha dubte. I el benefici pot arribar a ser el mateix. I totalment d'acord amb el Lluís, vull dir, hem d'actuar perquè això no se'ns mori. I si se'ns mor segurament no serà perquè hi vingui molta gent, sinó perquè la gent que tinguem aquí, o sigui, quan l'Abel ve aquí, jo vaig arribar fa 20 anys, vull dir, he convertit el Pirineu en casa meva i vinc d'un poble de València i tinc aquí també, vull dir, la meva família. Si deixem de tenir aquests aspectes bàsics, aquests serveis bàsics, doncs no hi quedarà ningú a viure, per molt que després organitzem Copes del Món o tinguem uns Jocs Olímpics. I, evidentment, una cosa portarà a l'altra, però sempre des de l'equilibri i sempre des del respecte. Podem ajuntar 4.000 persones un cap de setmana a la muntanya i el benefici per la muntanya aquell cap de setmana no sé si serà gran o serà petit, no sóc jo ningú per dir-ho, per això hi ha les persones especialitzades, però potser ho podem
buscar que no tot sigui això, que no optar sol per un model, sinó buscar. L'exemple dalt tenim el Pallars, no? A nivell del trail, doncs no tenim cap gran esdeveniment, però neix una cursa nova i segurament durant les 4, 5, 6 proves que es faran al Pallars de trail aportaran el mateix benefici o més benefici que una cursa com l'Ultra Pirineu, que evidentment ofereix un benefici per Berguedà i per la Cerdanya amb un cap de setmana concret i amb una promoció a nivell internacional també indubtable. Sí, i tant. Espera que agafarem el... Aquest no crec que arribarà, però bé, com a mínim aquest. A veure, jo pel Pirineu crec que hi ha una cosa que és importantíssima, és crear llocs de treball. Llocs de treball permanents durant tot l'any. Per mi és el tema fonamental, perquè si volem que la gent vingui o s'hi mantingui, ha d'haver-hi llocs de treball. I per tant, quins llocs de treball hem de... Aquí no podem fer indústria, això és una bestiesa. Aquí tenim una natura, doncs tots els llocs de treball relacionats amb la natura. I aquí hem de posar imaginació tots plegats. Primera qüestió. Segona qüestió. Per mi és molt important els grans esdeveniments. Per què? Tindríem el canal el parc del Segre si no hi hagués els Jocs Olímpics? Que no el tindria? Està claríssim. L'altre dia parlàvem amb l'alcalde de Puigcerdà i em deia, mira, es va fer un projecte d'una autopista, autovia, de Girona a Olot, que passava per Banyoles. Com que els Jocs Olímpics només van fer Banyoles, l'autopista s'ha parat a Banyoles. De Banyoles a Olot no hi ha res. Dues carreteres. És a dir, els grans aconteixements ens porten que les administracions es posen una mica les piles i fan aquestes infraestructures que s'haurien d'haver fet, sempre. Però que només es fan amb motiu d'un esdeveniment d'aquest tipus. I una tercera qüestió que per mi és important. Vosaltres sou esportistes i jo tinc un sentiment de que l'esportista d'èlit té un problema quan deixa de ser esportista d'èlit. Vull dir que jo crec que no ens ho podem permetre. Bé, només volia dir aquestes 3 cosetes i estic totalment d'acord perquè jo em toca ser president de l'Agrupació d'Associacions Esportives Escolars de Catalunya, del Pla Català de l'Esport. I aleshores, evidentment, l'esport comença a l'escola. Perquè no oblidem que l'esport modern es va crear a l'escola el 1842 per un professor que es deia Thomas Arnold, a rugby, col·legi rugby, i que va ser l'inici de l'esport modern. Després, etc., va tindre altres anuncis. Gràcies. Sí, no. Sobre això? Jo volia parlar respecte a la població, a que disminueixi la població, què fem, no? Perquè també és una realitat que està passant aquí al Pirineu i per mi, com solucions, primer és la professionalització una mica del sector, aquí també hi ha els cicles formatius, esportius, i és donar qualitat a la professió del guiatge, això és molt important. L'esport base també, i aquí quins esports tenim? Muntanya, esquí, córrer, caiac, tot això també promocionar molt més des de l'escola, que ja s'està fent, bastanta promoció. Jo dic com a solucions, Després, això no vull entrar, però l'habitatge també és una problemàtica molt important, residències estudiants, tot això jo veig amb els alumnes que també falta. Sí? La connectivitat, la mobilitat, si ets menor d'edat, anar d'una banda a l'altra o vius en un poble, com baixes i tot això, són coses que penso que sí que hem d'anar donant voltes o com fem perquè sigui el Pirineu més sostenible, entre cometes, com fas si tothom hem de tenir un cotxe, si vivim als pobles, perquè no tenim un transport públic cada dia amb un horari, tots tenim a cada casa 2 o 3 cotxes, al poble tot això és insostenible. Com ho fem? Jo crec que això és un plantejament, és un debat de política estratègica 2030, que crec que s'ha de fer molt, però
també és veritat que a mi a vegades, jo sóc del País Basc, també porto 25 anys aquí, i m'encanta aquest puesto, el que diu l'Arnau, arribo aquí i digo, Donosti també m'agrada, el País Basc també, però aquí també és algo que ve, que bonic, però cada vegada penso, ostres, me falten coses, me falta aquestes instal·lacions que vaig a altres puestos i digo, jo també vull això, no? Jo encara m'estic canviant un vestuari a l'aire lliure, vull igual una mica, vull altres coses que veig en altres puestos que ja estan i que jo encara porto aquí 25 anys i continuo igual. No? I aquestes coses a vegades pues que hem de marxar o veus els nens que ja són grans i me'n vaig al centre d'educació de la Seu, aquí no pot, no? Tots els bons palistes de l'AEP se'n van a la Seu, al centre. Ja no tenim referents bons aquí, se'n van a la Seu a entrenar, que està molt bé perquè hi ha una instal·lació, però estem a una hora, per què no es pot anar i venir i entrenar i venir? Per què? Què està passant? No? Per què se'n van? Per què no poden entrenar aquí? No? Quan hi ha bueno, no? Tenim el poliesportiu a Celover, que diem, no? Molts esportistes esquiadors a la Vall d'Aran. No? Els bons, per què han de marxar? Si aquí ja tenim, què passa? No? I això, aquesta pregunta també me la faig, que què passa? No? Per què no? Jo he discutit molt amb els tècnics de la Seu, ja, però per què no fem una zona de tecnificació aquí, que entrenin aquí, que el tècnic vingui aquí, no sempre a la Seu, per què no anem una mica deslocalitzant també i anar a Pou un altre dia, a Foix, altres... No? Pues això també era una qüestió que també volia posar. I després l'estratègia aquesta de la despoblació de la marinera del Pirineu. Són temes... No tocava la roda. Claro, és que això és... Bueno, però és el que dic. Francesc volia intervenir i després us demanaré a tots si podeu, amb 30, 20, 30 segons, fer alguna última reflexió o algun ítem que se'ns hagi passat i que creu que pot ser important i que podem... Mira, jo seré molt breu sobre aquest argument del tema de poblacions i fomentar. És bàsic on nosaltres tenim una gran oportunitat que l'esport és indirectament un promotor de turisme sostenible. Ja sent esport, ja estem treballant en turisme sostenible. Per lo que també tenia aquella por, no, l'Arnau, de dir, és que jo surto de casa i estic tranquil, pues l'esport ja promovem turisme sostenible. És totalment al contrari de lo que pot passar en altres tipus de turisme, com a Barcelona segurament li passa. Llavors, el fet de crear llocs de treballs ben dignificats a nivell de sou, això ho crearem solament gràcies a infraestructures ben fetes i a un esport de base de bon i alt nivell de qualitat a nivell d'infraestructura. Nosaltres, personalment, com a experiència de l'associació, jo, per exemple, ara mateix, fa uns anys, era entrenador a la Val d'Aran, cobrava per temporada. Acabava temporada, anava a treballar de cambrer. Si no era de cambrer, d'una altra cosa, de lo que sigui. Ara, gràcies a l'associació, gràcies també a tot aquest entorn que tenim ara aquí, treballo, tinc un sou tot l'any. I gràcies al meu sou han sortit 4 sous de tot l'any d'entrenadors que treballen per l'associació tot l'any gràcies al fet que hem ampliat la base i hem tecnificat els nens. Llavors, per mi, aquest punt concret d'augmentem la població aquí a les comarques ve per a nivell d'esports, després hi ha moltes altres coses, però a nivell d'esports per mi ve tot d'aquí. Més qualitat tenim a nivell d'infraestructura, més el que tu te referies a moure'ns entre pobles sense tanta dificultat i així, millor més gent vindrà a viure aquí. D'acord. Ara sí, us demano brevetat, 20-30 segons màxim, per alguna última reflexió o algun... Jo, sí, com a reflexió ràpida final diria que l'esport és parlant malament l'hòstia i que crec que l'hem d'exprimir a tope, l'hem de saber comunicar, no sol, o sigui, l'esport i les ofertes turístico-esportives pot ser que o el motor esportiu que tenim aquí al Pirineu català i que això l'hem de buscar explotar de la millor forma i que la gent ens conegui. Estic d'acord amb l'Arnau i simplement que una mica que ens creixi una mica l'autoestima, que a vegades aquí sembla que falta una mica més autoestima i que veure que hi ha un potencial bastant significatiu al Pirineu i a por ell. Bé, bueno, simplement insistir que hem de cuidar la nostra canalla, que els hem de donar les eines i que, igual que hem vingut gent de fora i hem aconseguit
estimar aquest territori, doncs que els nostres nens i les nostres nenes l'estimin i sobretot que el dia de demà no marxin, que tinguin les inversions, que tinguin les infraestructures i les eines per poder quedar a viure d'on són, que realment són pirinencs i pirinenques. Sí, així com a resum, una mica en la línia del que es comentava, jo que vinc de fora crec que en soc un exemple de persones que ens estimem el territori, que ens el fem nostre, que com que l'estimem ajudem a donar-li visibilitat i que sobretot també cal el suport institucional de tots els nivells d'administracions, començant pels ajuntaments, sigui fent una cursa, per exemple, promovent-la, com fins a la Generalitat i tots els estaments que hi ha entremig, perquè això lliga amb el problema també de la despoblació i tot plegat, que si no és possible que d'aquí uns anys potser ja sigui massa tard. Bueno, doncs jo el mateix, però potser dirigir-me una mica als nois que estan avui amb nosaltres, no? Que estan estudiant per ser potencials monitors. Jo el que us diria és que heu triat bé. El que passa és que ara heu de ser capaços de transportar el que esteu aprenent a la vostra vida i com aconseguir que l'esport sigui el vostre motor. Us ho diu algú? Jo vaig estudiar a Barcelona i estava treballant a la universitat i vaig deixar-ho per venir a muntar una empresa de rafting. Vull dir que si jo ho vaig fer, ho podeu fer qualsevol de vosaltres i, per tant, jo crec que us heu de ficar al cap que si realment voleu que això sigui la vostra manera de viure, l'esport és una bona manera de viure i l'esport us pot ser molt gratificant i esteu en un lloc perfecte. I a més, ja ho veieu, falta gent. Per tant, si us podeu quedar i treballar aquí i guanyar-vos bé la vida, no ho dubteu. Moltes gràcies, Lluís. Moltes gràcies a tots i totes. A vosaltres també per haver vingut, per haver participat. Esperem que aquestes trobades siguin plantar la llavor perquè vagin sortint més idees, més interrelacions, més cooperació, en definitiva. Celebrar que el Pirineu és Comunitat Europea de l'Esport i això, anar trobant-nos, anar treballant tots junts perquè cada cop sigui una realitat. Ha sigut molt profitosa avui poder escoltar aquí aquests testimonis i em sumo a les paraules de l'Arnau, realment l'esport és l'hòstia i hem vist que tenim aquí una eina, una arma brutal per poder transformar i fer que aquest territori creixi, tant els que heu vingut i us heu adaptat i estimeu i voleu que això continuï, com el Lluís, com jo, que som del Pirineu. I m'ha agradat molt el que l'ha Xus d'això de creure'ns, no? Perquè realment molts cops hem tingut aquest sentiment d'inferioritat, d'anar, no, és que jo visc allà dalt. No, doncs jo visc allà dalt i ho hem de dir amb el cap alt i saber això, que tenim aquí un potencial brutal, que ens ho hem de començar per creure nosaltres i que arribi aquesta veu arreu. I així serà la manera com tant institucions com tothom vingui i aposti per aquest territori. Fer-ho a través de l'esport, doncs això ens dona aquesta eina que podem, una eina d'inclusió, de valors. Vosaltres aquí sou el futur aquest professional, en el seu moment com l'Arnau, l'any passat recordo quan et vas graduar, que vam dir, ostres, doncs està bé que es professionalitzi i que sobretot es valori l'esport i el territori. Moltes gràcies per haver vingut.